Hola, què tal? Molt bona tarda. Terrassa acull entre avui i demà un seminari de treball de sistemes metropolitans de la xarxa Eurocities. 11 ciutats de 10 països debatran com millorar la gestió d'aquestes àrees. Després de l'estiu, els membres espanyols es trobaran a Sevilla, faran arribar a Europa la seva preocupació per la reforma de l'administració local. Us ho expliquem de seguida abans del sumari. L'atur baixa a Terrassa en 241 persones al mes de març. A la ciutat, el nombre de desocupats és actualment de 22.607. La comparació amb les xifres de fa un any indiquen una reducció d'un 7,5%. En motiu del Dia Mundial de la Salut, els alumnes de l'Andersen han fet un mural. És una acció col·lectiva on també intervenen els Amics Menuts i l'Escola Municipal d'Art. L'abril és un mes clau a les aspiracions del Terrassa Futbol Club de cara al play-off d'ascens. El calendari sembla factible per aconseguir 4 victòries, i és que 3 d'aquests rivals estan jugant la permanència. Fins demà, Terrassa acull un seminari de treball de la xarxa Eurocities, on 11 ciutats de 10 països intercanviaran experiències per millorar la gestió d'àrees metropolitanes i sistemes de ciutat. Intercanvia experiències per millorar la gestió d'àrees metropolitanes i sistemes de ciutats. Aquest és l'objectiu del seminari de treball de la xarxa Eurocities que se celebra dijous i divendres a Terrassa. Hi participen representants d'11 ciutats de 10 països. En l'acte de benvinguda, el regidor Juan Antonio Gallardo ha dit que Europa pren decisions supramunicipals que impacten directament sobre els municipis i la ciutadania. Per aquest motiu, la xarxa Eurocities, que ja plega més de 130 ciutats i altres 40 associades, és una bona plataforma per incidir en aquestes polítiques. Eurocities ens dona una plataforma per incidir més des dels municipis i les àrees urbanes en la construcció d'aquesta Europa, per tal que tinguin més en compte el punt de vista municipal o regional. A través d'Eurocities ens sentim més integrats en la construcció europea i podem expressar amb més força els nostres interessos, les nostres inquietuds. Després de l'estiu, les ciutats espanyoles de la xarxa es reuniran a Sevilla. Volen fer arribar a les institucions europees la seva preocupació per la reforma de l'administració local i explicar-los com aquesta llei retalla les seves competències. Terrassa i el seu sistema urbà, integrat per altres 10 municipis del voltant, van preparar aquesta reunió la setmana passada. Compten amb una població de més de 430.000 habitants i són membre de ple dret des de gener de 2009. La consellera de Benestar Social i Família, Neus Munté, és avui a Terrassa. La consellera té previst visitar diferents espais i centres socials. Prèviament, aquest migdia, l'alcalde Jordi Ballart l'ha rebuda a l'Ajuntament i al Saló de Sessions. A la trobada, on Munté ha signat el llibre d'honor, també ha participat el tinent d'alcalde de Serveis a les Persones, Cohesió Social i Benestar Social, Manel Pérez, i els portaveus dels grups municipals. Aquesta tarda, Munté visitarà la Fundació Prodis de suport a persones amb discapacitat intel·lectual, malaltia mental o paràlisi cerebral. La presidenta de l'entitat, Maite Balcells, i el regidor convergent i diputat al Parlament, Josep Rull, l'acompanyaran durant la visita. Neus Munté també visitarà el centre tecnològic Leitat, el restaurant del Temps La Trobada, impulsat per l'Associació Local d'Entitats per a la Inclusió Social, el centre d'Esplai Guadalhorce i el casal de gent gran Terrassa Sant Llorenç del Departament de Benestar Social i Família. Per segon mes consecutiu, l'atur baixa a Terrassa i a la comarca. Aquesta disminució, però, no és gaire destacada, només d'un 1,1%, el que es tradueix en 241 persones menys, deixant la xifra de desocupats en 22.607. Tímida disminució la que han experimentat les dades de l'atur a Terrassa aquest passat mes de març. El nombre de desocupats ha baixat un 1,1%, el que es tradueix en 241 persones menys. D'aquesta manera, els ciutadans sense ocupació a Terrassa són actualment 22.607. La taxa de l'atur se situa, doncs, en el 20%. Si ho comparem amb les xifres de fa un any, la reducció en el nombre de persones sense feina és de 1.841, un 7,5%.
La baixada de l'atur a Terrassa el mes de març s'afegeix a la ja registrada el mes anterior, el primer mes de febrer, amb un descens de l'atur des de 2007. En el conjunt del Vallès Occidental, la disminució del nombre d'aturats ha estat encara més minsa el mes de març. Només ha baixat un 0,6% a la comarca, és a dir, en 503 persones. Aquestes dades situen la taxa d'atur a la comarca en el 17,25%, el que es tradueix en gairebé 81.500 aturats. Respecte a fa un any, al Vallès Occidental el nombre de persones desocupades s'ha reduït en un 7,6%, prop de 6.700 persones. Des de la SECOT es valora positivament la reducció del nombre d'aturats registrada tant a Catalunya com a la resta d'Espanya. La patronal valora que vagi acompanyada per un increment de les afiliacions a la Seguretat Social respecte al mes anterior. Per SECOT, les dades indicarien que s'ha suavitzat la tendència tan dràstica de destrucció d'ocupació patida en els darrers anys. Continuen acampats davant la plaça Baltasar Ragón els membres de la plataforma d'aturats Més de 50, on aquest dimecres a la tarda s'ha fet una concentració de protesta. També s'ha fet un minut de silenci pel suïcidi d'un membre desnonat de la plataforma d'afectats per la hipoteca de Dénia. Tarda de concentració i protesta aquest dimecres en el campament que des de dilluns han muntat els aturats de més de 50 anys a la plaça Baltasar Ragón, davant de Foment. Els acampats, junt amb d'altres col·lectius que s'hi han solidaritzat, han protestat pel suïcidi d'un membre de la plataforma d'afectats per la hipoteca de Dénia. Un home de 52 anys s'ha tret la vida a la ciutat valenciana en ser desnonat per una entitat bancària. Que nosaltres pensem que no és un suïcidi, sinó que és un assassinat. Perquè tota aquesta repressió que hi ha i d'això, pues, arriba la gent a la mentalitat de la persona, pues, arriba en un moment que no saben on sortir-se i decideixen agafar un camí més fàcil. I llavors, pues, bueno, volem des d'aquí a Terrassa, pues, recolzar i donar recolzament a la família, als amics. Els aturats de més de 50 anys van rebent suports d'entitats com els Iaioflautes, d'altres col·lectius d'aturats de la comarca i de les plataformes d'afectats per la hipoteca, entre d'altres. A la concentració també s'hi han sumat ciutadans que passaven per la zona. Els acampats reclamen una feina amb dignitat. Pensem que són individuals les lluites i això no és així. Tothom estem lluitant pel mateix i és el nostre eslògan, el treball. Si tenim treball tothom no hi haurà altres problemes i el que no volem és pagar les deutes seves con educació i sanitat. Llavors tenim que lluitar per això, treball, pa i un sostre, i sobretot en dignitat. Els aturats més grans de 50 anys rebutgen les polítiques del govern i la reforma laboral i fan una crida a la ciutadania per reivindicar dignitat. Continuem parlant de reivindicacions. Concentració aquest dimecres a la tarda davant de l'estació del Nord de Renfe per protestar contra les pujades del cost del transport públic, tant els ferrocarrils de la Generalitat com els trens de Rodalia Renfe. Diferents col·lectius de Terrassa s'han sumat a la campanya Stop Pujades i, a l'igual que altres ciutats catalanes, es concentren cada dimecres a les 7 de la tarda. Stop Pujades de Terrassa fa una crida als ciutadans a unir-se a aquesta reivindicació per demanar preus populars en el transport i reformar el sistema tarifari perquè Terrassa passi a estar inclosa dins la franja de dues zones i no de tres zones, com ara. Fins ara, Stop Pujades ha aconseguit aprovar per unanimitat al Parlament una moció que insta a l'ATM a considerar la baixa dels preus del 2014 dels títols més usats, en especial de la T10. Aquesta plataforma també ha aconseguit que s'aprovin mocions contra l'increment dels preus en una quinzena de municipis, entre ells l'Ajuntament de Barcelona. Transport públic a preus populars! Terrassa tindrà menys alumnes a infantil i més a secundària per al curs 2014-2015. L'Ajuntament ha presentat les dades provisionals de la preinscripció al Consell Escolar Municipal. L'IES Torre del Palau tindrà un grup més i tres centres concertats han demanat l'ampliació d'una línia. L'Ajuntament ha informat aquest dimecres al plenari del Consell Escolar Municipal de les dades provisionals de preinscripció. Les xifres confirmen, pel que fa al nombre d'alumnes, la tendència a la baixa que està experimentant l'àrea d'infantil i l'augment de sol·licituds a la de secundària. A P3 hi haurà el curs que ve 52 alumnes menys. En total s'han preinscrit 1.436 nens i nenes a les escoles públiques i prop d'un miler a les concertades.
Pel que fa a la secundària, el curs 2014-2015 comptarà amb 140 estudiants més als instituts públics. Aquest augment farà que s'afegeixi un grup a l'IES Torre del Palau i que tres centres concertats hagin demanat l'ampliació d'una línia. Les ràtios es mantindran similars. La novetat més significativa és que a les escoles de la zona 2, on hi ha més població, la ràtio de P3 augmentarà a 26. L'Oficina Municipal d'Escolarització també ha notat un repunt de sol·licituds de primària. Les causes d'aquest fenomen poden estar relacionades amb la mobilitat i les dificultats econòmiques que obliguen a algunes famílies a portar els fills a la pública. La insuficiència cardíaca ha centrat el programa Pacient Expert Catalunya, celebrat al Cap Sant Llàtzer. La iniciativa s'ha basat en la col·laboració entre pacients i professionals sanitaris amb l'objectiu de potenciar l'autocura, la corresponsabilitat i l'autonomia dels pacients. La insuficiència cardíaca ha estat la protagonista del programa Pacient Expert Catalunya, del Departament de Salut de la Generalitat, que s'ha fet a Terrassa. Aquesta iniciativa multidisciplinària, basada en la col·laboració entre pacients i professionals sanitaris, té l'objectiu final de potenciar l'autocura, la corresponsabilitat i l'autonomia de les persones que pateixen una malaltia crònica. Aquest dijous s'ha celebrat la darrera sessió al Cap Sant Llàtzer. Una desena de pacients han acudit per escoltar la Montse Sumsi, la pacient expert. A mi m'ha servit de molt perquè l'he coneguda molt més i penso que he ajudat en els altres també a conèixer-la una mica i ser tots més conscients de les coses que podem fer i de les que no podem fer, ja sigui amb l'alimentació, amb prendre la medicació, amb totes aquestes coses. El Cap Sant Llàtzer ha acollit durant els darrers 2 mesos i mig les 9 sessions del programa en què un pacient, prèvia formació, ha estat liderant el treball de grup amb una desena d'usuaris més afectats per aquesta patologia. Hem fet una dinàmica de 9 reunions amb els pacients i prèviament aproximadament 4 o 5 reunions amb els pacients per una mica per formar-lo. La idea és escollir una persona que tingui unes mínimes capacitats intel·lectuals i de comunicació per poder desenvolupar el programa, llavors ensenyar-li una miqueta les coses més tècniques de la malaltia i després que ja l'expliqui a la resta de pacients. A pocs dies de celebrar el Dia Mundial de la Salut, els metges del Sant Llàtzer es mostren contents amb el resultat de la iniciativa. Properament, el programa es tornarà a fer amb una altra patologia. Continuem en l'àmbit sanitari, és que aquest diumenge se celebrarà el Dia Mundial de la Salut. Amb motiu d'aquesta commemoració, els Amics de les Arts, l'Escola Andersen i l'Escola Municipal d'Art i Disseny, juntament amb el Col·legi Oficial de Belles Arts, han elaborat una acció col·lectiva que presentaran diumenge a Torrebonica. L'art és salut. És el títol d'una acció col·lectiva on intervenen els Amics Menuts dels Amics de les Arts i les Joventuts Musicals, l'Escola Andersen i l'Escola Municipal d'Art i Disseny, amb l'assessorament del Col·legi Oficial de Doctors i Llicenciats en Belles Arts. En aquest mural, els alumnes de l'Andersen expressen el que per a ells és l'esport i els hàbits saludables i ho plasmen amb creativitat. Els col·legiats en Belles Arts els ajuden perquè sigui un treball visual i plàstic. Va ser una proposta que ens va arribar des de l'Ajuntament de Terrassa perquè poguéssim participar en el dia 6, que és el dia, en aquesta festa reivindicativa sobre l'esport, la salut i els hàbits saludables. I nosaltres, com a col·legi professional, vam dir que sí que ens interessava participar-hi. No? A més, jo en aquests moments estic treballant aquí, col·laborant amb l'Escola Andersen en un projecte interdisciplinar d'art a l'escola i vam pensar que seria una bona ocasió per participar com a centre, com a escola, amb aquesta tasca i en aquesta festa reivindicativa. Aquesta escola treballa a tots els nivells, de P3 a quart d'ESO, la salut com a eix vertebrador dins del currículum escolar. Aquest va ser un motiu per incloure-la dins els actes de celebració del Dia Mundial de la Salut. Que els nanos treballessin en els diferents nivells educatius, dels seus cursos amb els seus professors corresponents, com ells veuen una vida saludable a través de l'esport, del menjar, dels hàbits, de les conductes, del joc. Podria ser una cosa molt interdisciplinar dintre del centre. La seva obra mestra es posarà a Torrebonica el diumenge 6 d'abril. Allà s'ha previst celebrar una festa familiar per gaudir de l'entorn natural i de multitud d'activitats a l'aire lliure. Aquest dimecres s'ha celebrat a Sabadell la 4ª conferència catalana Tinguem cura del planeta. 150 estudiants de 31 escoles de Catalunya
han debatut sobre els problemes mediambientals detectats en l'entorn de les escoles i han pogut compartir experiències i solucions. 150 estudiants de secundària de 31 escoles de Catalunya han participat aquest dimecres a la 4ª Conferència Catalana Tinguem Cura del Planeta. S'han celebrat al Parc Central de Sabadell i les han organitzat la Xarxa d'Escoles per la Sostenibilitat de Catalunya. Els participants s'han dividit en grups per discutir les problemàtiques mediambientals detectades en l'entorn de la seva escola, per a partir d'aquí compartir experiències i buscar solucions. Paral·lelament, els mestres també han fet sessions de treball. I l'objectiu és promoure la participació dels joves en els centres per tal de detectar problemàtiques ambientals locals, implicar-se, fer propostes, participar, dur a terme accions i escollir representants que són els que participen en les trobades estatals o a les trobades internacionals. A més dels representants dels alumnes, a la conferència hi participen el que anomenen facilitadors. Són estudiants que han estat en trobades anteriors i que gràcies a aquesta experiència poden tutelar una mica més els joves. En Nacho també ha participat en la trobada europea de fa 2 anys a Brussel·les i la Carla representarà les escoles catalanes a Munic al maig. I són trobades en les que doncs, veiem diferents metodologies de treballar la sostenibilitat a les escoles i ens adonem doncs, que aquí a Espanya i Catalunya doncs, estem treballant molt intensament en aquest àmbit, igual que altres països d'Europa. A Munic jo hi vaig com a representant de Catalunya, juntament amb un altre noi d'Igualada, i allà suposo que defensarem doncs, tot això de les confins, tots els temes que han anat sortint, les idees, els projectes, ho defensarem davant dels altres països i del Parlament d'Europa. A la conferència catalana d'aquest dimecres també s'han escollit els representants de la conferència estatal de l'any que ve. La d'aquest 2013 es fa al novembre a Barcelona. El Terrassa Futbol Club ha de sumar els 12 punts aquest abril per aspirar al play-off Masnou, Cornellà, Sant Boià i Gavà. Aquest mes es preveu decisió en les aspiracions dels agarens de cara a no despenjar-se del tot de les places de play-off. Sumar 12 punts minimitzaria la derrota contra la muntanyesa. Masnou, Cornellà, Sant Boià i Gavà. Aquest mes d'abril es preveu decisiu en les aspiracions del Terrassa Futbol Club de cara a no despenjar-se del tot de les places de play-off d'ascens, que ara mateix es troben a 4 punts. La derrota contra la muntanyesa, doncs, quedaria minimitzada sempre quan els de Miqui Carrillo sumin aquests 12 punts. El calendari d'aquestes 4 setmanes sembla factible per aconseguir aquestes 4 victòries. 3 d'aquests rivals estan jugant la permanència, tot i que la dificultat radica en que s'hauran de visitar 2 d'ells, els desplaçaments a Masnou aquest diumenge i a Sant Boi. El Gavà, que porta tota la temporada jugant amb el descens, ha de venir a l'Olímpic, igual que el tercer classificat, el Cornellà. Aquest partit serà el més exigent per al Terrassa. Per a Carrillo, però, encara hi ha opcions. Home, jo penso que sí, home, si guanyem els partits del mes d'abril, home, jo penso que s'aprovaríem molt o ens ficaríem a play-off, no? Bueno, hi ha opcions, queden 21 per jugar, el calendari és complicat per tots, hem de venir aquí a Cornellà Europa a camp nostre, penso que si nosaltres som solvents i guanyem partits, encara tenim opcions. No tenim marge d'error, això ho sabem, però bueno, ja portem moltes setmanes que hem de guanyar, que hem de guanyar, que hem de guanyar i l'equip estarà exponent bé i hem de continuar. En els últims 3 partits, el Terrassa haurà de visitar primer el Castelldefels, un altre equip immers en el descens per rebre l'Europa, un rival directe en el play-off i tancar la Lliga a Cerdanyola, en un nou duel dels germans Carrillo des de les banquetes. Aquesta setmana ha arrencat la primera edició de l'Open Absolut de Pàdel del Vallès per parelles, un torneig que pretén ser un referent a la comarca i que està impulsat pel Club Natació Terrassa, el Terrassa Esports i l'Atlètic. Precisament el Club de Can Sales està acollint des d'aquest dilluns la primera de les 3 proves, concretament la masculina, i que es divideix en 3 categories, primera, segona i tercera, en funció del nivell dels participants. El diumenge 13 d'abril està previst que es disputi la final d'aquesta prova. Després el relleu l'agafarà el Terrassa Esports del 12 al 15 de maig, amb la competició femenina, mentre que el Club Natació Terrassa tancarà aquest circuit. El natació serà la seu de la prova mixta i de menors, del 30 de juny fins al 13 de juliol. En aquest torneig, que té una clara vocació amateur, hi participen uns 600 aficionats al pàdel. Ah!
Acabem amb un apunt d'hoquei herba. Aquest 2014 és any del Mundial, serà a l'Haia, Holanda, entre el 31 de maig i el 15 de juny, però ja es coneixen les seus per als campionats d'Europa de l'any vinent. La Federació Europea ho ha fet públic i Londres acollirà les competicions absolutes masculina i femenina, aprofitant doncs les instal·lacions dels últims Jocs Olímpics. La cita serà del 22 al 30 d'agost. Tant la selecció espanyola masculina com femenina intentaran superar el cinquè lloc aconseguit l'any passat a Bèlgica. En canvi, Santander ha estat designada com a seu dels campionats d'Europa sub-18. Recordem que la selecció espanyola és l'actual campiona, mentre que la femenina va aconseguir la temporada passada l'ascens a la màxima categoria. Aquest torneig es disputarà del 5 a l'11 de juliol. Marxem ara a Sant Cugat, on aquest dimecres s'ha donat el tret de sortida a la 19a edició de la Bienal d'Art Contemporani Català. 8 joves artistes de tot Catalunya mostraran les seves obres fins al 29 de juny. Després, aquestes es podran veure a diverses localitats. La 19a edició de la Bienal d'Art Contemporani Català ha donat el tret de sortida aquest dimecres a Sant Cugat amb un format més reduït i menys pressupost, però mantenir l'objectiu d'oferir una oportunitat a les noves generacions d'artistes. La mostra que acull obres de 8 joves de tot el territori català es veurà fins al 29 de juny i després s'exposarà a diverses ciutats com Reus, Tortosa i Lleida. Obres pictòriques, escultòriques i audiovisuals volen mostrar als visitants santcugatencs i de fora de la ciutat les noves generacions d'artistes catalans. Aquesta exposició, que en principi no s'havia de celebrar per manca de recursos, ha tirat endavant amb un pressupost reduït i menys itinerància, però amb la ferma voluntat de donar una oportunitat a la nova fornada d'artistes. Era bàsic que aquest any poguéssim salvar la Bienal i mantenir-la amb aquesta vitalitat de joventut. Aleshores, el que volem reivindicar és que la joventut té futur, i té futur creatiu. I som un país creatiu, capaç de fer dansa, música, teatre i les arts visuals. L'organització ha fet una campanya de difusió a través de les xarxes socials i ha creat una aplicació per a mòbils. A banda de les obres seleccionades, els visitants també podran consultar un catàleg amb tots els artistes participants. Ens acomiadem avui amb Popov, el compositor Despistat, un espectacle adreçat a alumnes de primer i segon de primària organitzat pel PAME, amb l'intenció d'acostar els alumnes a elements bàsics de la música clàssica com l'orquestra, la partitura o el llenguatge musical. Aquest matí l'Auditori Municipal ha acollit la segona de les 3 sessions programades. Demà es farà la darrera sessió. En total hi participaran 837 alumnes de 16 escoles. Amb aquest muntatge ens acomiadem. Més notícies al terrassadigital.cat i al Facebook i Twitter. Fins demà, que vagi molt bé.